Què estem fent avui? Avui el que estem fent és incoar, que vol dir iniciar, bàsicament demanar la documentació necessària per iniciar aquests expedients de dissolució, que en tot cas hauran de tornar a venir en el ple, tant en proposta inicial com en proposta definitiva. Ho fem en aquest moment perquè ens agradaria, si acabem decidint, a partir de tota aquesta documentació que demanarem, que continuem amb aquesta dissolució, voldríem arribar en el moment en què haurem de fer els pressupostos de l'any que ve, és a dir, normalment ens fixem el mes d'octubre com aquell mes en què ens agrada aprovar els pressupostos, doncs que ja ho tinguéssim tota aquesta documentació doncs, acabada, si és que acabem prenent la decisió de dissoldre'ls. Per tant, el que demanem aquí, amb documentació, demanarem una memòria relativa al patrimoni i als mitjans econòmics d'aquests tres organismes, demanarem informes a la cap de recursos humans doncs, de totes les persones que estan contractades en aquests organismes i també els informes jurídics corresponents, doncs, sobretot en temes de, precisament de recursos humans. Per què ho fem en aquest moment? Aquesta és la pregunta, no només per arribar a temps al mes d'octubre, sinó que pensem que són organismes que van néixer en una època en què era especialment important, però precisament pel que toquen, per l'educació, per la cultura, per l'esport, per la joventut, pel lleure, visualitzar-ho, donar-los una força que no havien tingut en consistoris anteriors, és a dir, va ser un moment amb la creació d'aquests organismes doncs, que aquestes àrees realment van començar a tenir un paper rellevant i important amb l'activitat de l'Ajuntament i tenia sentit en aquell moment fer-ho, però la complexitat de les normes jurídiques i d'intervenció que van apareguent cada any sumades, que se'ns van afegint i que ens van complicant i que estan totes orientades precisament a suprimir aquest tipus d'organismes en els ajuntaments, a fer que tota l'activitat doncs, estigui al màxim de concentrada en un únic ens, doncs cada vegada ens ho posa més difícil. I sobretot ens ho van posar especialment difícil a finals de l'any passat, quan va aparèixer una norma que obligava a dir, escolta, si són organismes autònoms, doncs realment han de ser autònoms. I no pot ser que la intervenció, no pot ser que la secretaria, no pot ser que la comptabilitat es porti de des de l'Ajuntament, sinó que han de ser unitats autònomes completament i separades de l'Ajuntament, encara que consolidin a dintre del mateix pressupost. Això és difícil i és costós i ens sembla doncs, que ara doncs, demanant aquesta documentació doncs, encara ho veurem amb més claretat. Això és un tema que ja els hi vam informar en alguna reunió, els hi hem fet arribar un parell d'informes, però em deixin destacar algunes coses. En primera d'elles, la complexitat que suposa gestionar quatre pressupostos. És a dir, en aquest moment és gestionar el pressupost de l'Ajuntament, el de Cultura, el d'Educació i Joventut, el d'Esport i Lleure, i sobretot la dificultat de complir amb els paràmetres d'estabilitat pressupostària i financera, que l'han de complir cadascun dels quatre, és a dir, no hi pot haver vasos comunicants, és a dir, en un moment determinat, quan ho tinguem consolidat, un any podem doncs, tenir més despesa doncs, a Educació, podem tenir més despesa a Esports o una cosa així, si ho podem compensar amb altres àrees en aquest moment en quatre pressupostos no ho podem fer, hem de complir amb els paràmetres d'estabilitat pressupostària i financera i també amb la regla de la despesa a cadascun dels quatre organismes, cosa molt difícil. Tenim dificultats per complir amb els procediments d'acord amb totes les normatives, això ens obligaria a incorporar més personal, hem calculat, ho ha calculat l'interventor a través d'un seu informe, que mantenir en aquest moment aquests organismes, doncs, que no és la raó principal, repeteixo, perquè són més importants aquestes, però és una despesa de 150.000 euros, que en aquests moments doncs, que estem vivint són molts diners, són prou diners, si podem evitar-ho, podem organitzar-nos d'una altra manera. Jo hi ha un tema que li dono una especial importància, que són els temes de transparència, és a dir, el que és el plenari, aquest ple, que a més ara doncs, hi pot haver olotines i olotins que l'estan seguint en directe, a l'igual que la Junta de Govern Local, són ordres del dia on tots els punts que es porten a aprovació tothom hi té accés quan surt l'ordre del dia, parlo de la ciutadania en general, tothom té accés a les actes,
mentre que tot allò que en aquest moment estem decidint en les juntes de govern dels organismes autònoms, en les tres que muntem, que són més tancades, són més restringides, pensem que es perd, que la ciutadania perd una part de la informació que anem aprovant. A més, a l'haver-ho de fer mensualment, bé, moltes coses s'acaben aprovant per decret, s'acaben tornant una mica invisibles per la ciutadania en general, i el fet que totes les aprovacions a partir d'ara es traslladin a la Junta de Govern local, pensem que és un valor afegit amb la transparència. Un altre aspecte que li donem molta importància, que és la millora de la mobilitat, dels drets laborals dels treballadors d'aquests organismes. És a dir, en aquest moment una persona que ha estat contractada per algun d'aquests organismes autònoms no té la possibilitat de demanar mobilitat en una altra àrea de l'Ajuntament, no té la possibilitat de presentar-se a concursos, possibilitats que té de promoció personal en altres àrees de l'Ajuntament, i al revés, en canvi els que treballen en l'Ajuntament, entès com a la tenen l'opció de concursar amb aquelles places que surten en els organismes autònoms. Això pensem que és injust, pensem que les persones tenen dret els treballadors de l'Ajuntament tenen dret a canviar, poden no encaixar en un moment determinat en un organisme autònom, poden tenir ganes d'un canvi, poden desitjar la mobilitat, i això també es facilitarà. I un altre tema que no és poc important, que és facilitar la comptabilitat de costos. És a dir, en aquest moment tenim equipaments, tenim serveis que no sabem exactament què costen per la dificultat de tenir despeses comptabilitzades en pressupostos diferents. Jo sóc regidor de Cultura, ho saben prou bé, i no sé exactament quant li costa a la ciutat el teatre, perquè en el pressupost de Cultura hi tinc les despeses de capítol 1 de personal, hi tinc les contractacions dels espectacles, però no hi tinc la neteja, no hi tinc els subministraments, no hi tinc les assegurances, no hi tinc les alarmes, no hi tinc tot de coses que la comptabilitat per costos centralitzada en un únic ens pensem que ens ajudarà, i també ens ajudarà després tenir aquesta informació per prendre millors decisions sobre els serveis i sobre els equipaments que té l'Ajuntament. I no hem de perdre res. És a dir, per últim, no hem de perdre l'autonomia, l'àrea de cultura continuarà sent l'àrea de cultura, l'àrea d'educació i joventut ho continuarà sent, com ho continuarà sent la d'esports i lleure, continuaran sent els mateixos edificis, els mateixos personals, i per tant el que estem parlant aquí és de racionalitzar la contractació, la gestió dels recursos humans, la comptabilitat, però en cap cas perdre protagonisme. Aquí tenim una assignatura pendent nosaltres com a electes, que és la trobar fórmules perquè vostès, que estan a l'oposició en aquest mandat i que no formen part de l'equip de govern, puguin continuar accedint d'alguna manera, que això ens ho haurem de dissenyar plegats, a tota la informació que generen aquests organismes. Aquest és un repte que tenim nosaltres, que penso que encara ha d'ajudar més en aquella transparència a la que em referia, i per tant el que fem avui, jo potser m'he allargat una mica amb l'explicació perquè correspon a coses que haurem de tornar a dir en propers plenaris, però el que fem avui és iniciar aquest procés, demanarem ara tota aquesta documentació i tindrem oportunitat encara de com a mínim dues vegades tornar-ne a parlar en aquest ple. En aquest cas avui comencem aquesta idea de desmuntar-nos com organismes autònoms, integrar-nos dintre del corpus teòric i pràctic de l'Ajuntament. En aquest cas, com molt bé ens han anat explicant tant l'interventor com la secretària, i com molt bé es llegeixen els seus informes, bàsicament és una qüestió per complir la legalitat. Aquesta dissolució fa que aquestes àrees quedin integrades en el si de la corporació, en el si de l'Ajuntament. I arran d'això, crec que l'alcalde ho ha explicat bastant bé, però hi ha tota una sèrie de coses que en aquest cas són punts positius de la relació d'aquesta nova situació, i també alguna incògnita. Per un cantó, estem contents que els treballadors tinguin la capacitat o la possibilitat de tenir una mobilitat laboral interna dintre de l'Ajuntament, que puguin passar a altres àrees i departaments, sigui per necessitat o sigui per intentar maximitzar els seus coneixements i les possibilitats de creixement personal i col·lectiu. I per l'altre cantó, ens facilita una mica la idea aquesta de la comptabilitat. Com molt bé dèiem abans, una comptabilitat analítica
en el qual tindrem la capacitat de conèixer quina és la totalitat d'un cost de cada un dels serveis que puguem executar. El fet de tenir totes les partides internes d'allà dins serà molt més fàcil saber quins són els costos laborals, de temps i de capacitats que puguin desenvolupar cada una de les diferents, de les diferents àrees. I l'incògnita és això una mica el que dèiem, que això haurem de definir-ho, n'hem començat a parlar, però haurem de definir quina serà la manera de mantenir, d'accentuar la transparència, quina serà la manera de definir, d'accentuar la capacitat de participació de la resta de grups polítics. N'hem començat a parlar, en seguirem parlant. En aquest cas nosaltres hi votem a favor i entenem que el que hem de fer és seguir treballant en tots i cada un d'aquests aspectes. Simplement canviarà l'espai o canviarà l'òrgan d'actuació, però el resultat, la necessitat i el desenvolupament com a tal es durà a terme per necessitat i, evidentment, en aquest cas nosaltres creiem que ja aquí hi ha un canvi, que aquest canvi pugui ser per millorar, per maximitzar la capacitat i el desenvolupament de cada una d'aquestes àrees. En tot cas, nosaltres, davant d'aquesta proposta que fem en el ple inicial, per començar a redistribuir aquests instituts, tant l'IMEJO d'Educació i Joventut, IMCO de Cultura i IMELO d'Esports, doncs considerem que és una proposta en principi assenyada. Justament ens hem llegit detingudament els informes de l'interventor i de la secretària i, per tant, doncs, entenem que cal complir la llei en aquests principis doncs, que han de regir aquestes àrees de l'Ajuntament i, per tant, en aquest sentit doncs, no podem estar en contra. Sí que és veritat que aquests organismes autònoms es van constituir o es van organitzar per tal de donar més autonomia de gestió en aquests departaments de l'Ajuntament i més eficàcia i més participació, sobretot més participació. Per tant, sí que ens agradaria mantenir aquests principis, que cada un d'aquests organismes tingui encara aquesta autonomia de gestió, tingui aquesta possibilitat de participació, no només nostra, dels regidors que estem en aquests moments a l'oposició, però també tots els organismes que formen part d'aquests instituts, doncs, lligats a l'ensenyament, a la cultura i als esports. I doncs, en aquest sentit, pensem que s'haurien d'estudiar o de possibilitar mesures perquè això sigui possible. Entenem doncs, que evidentment, que la gestió econòmica i la gestió de recursos humans ha de dependre directament de l'Ajuntament, ens ho marca la llei, però també des d'un principi d'eficàcia en la gestió. I entenem, doncs, sobretot, l'altra part, que l'informe de l'interventor és molt concloent, és a dir, que això ens pot costar 150.000 euros l'any, com deia l'alcalde. Estem obligats en aquests moments per llei a presentar auditories de cada un d'aquests instituts i, per tant, una auditoria de seguit puja 15.000 euros, com posa l'informe de l'interventor, més doncs, el cost d'aquest administratiu addicional que hauríem de contractar per portar aquestes gestions. Per tant, ens anem a 150.000 euros que en aquests moments i en qualsevol moment de l'Ajuntament podem destinar-los a altres necessitats que tingui l'Ajuntament, que em penso que poden ser molt ben aprofitats. No? Per tant, doncs, en aquest sentit hi votarem a favor, però pensant en aquesta idea de que hem de conservar l'autonomia, la millora en la gestió i la participació, sobretot la participació. Dues coses. Primer, una reflexió de dir que això el que estem fent avui és un canvi de model, no total de l'Ajuntament, però un canvi una part de l'Ajuntament d'un canvi de model. Mai la importància del tràmits que estem engegant. Primer, aquesta reflexió. Agafant una miqueta la introducció que ha fet l'alcalde, de dir que aquest procediment que engeguem hauria de ser primer per fer una valoració d'aquests organismes autònoms i a partir d'aquí prendre la decisió de si s'han de dissoldre o no, nosaltres el que creiem que hauríem de fer és posar una miqueta amb la balança bueno, què costa tenir-los i quins profits en traiem a la ciutat. Em sembla que això és el primer que hauríem de fer, no? Hi ha una part més, diguéssim, més tècnica, que és l'informe de l'interventor, que, bueno, que és una cosa a posar sobre la taula i a valorar totes les coses que diu, si entenem que això és millor o pitjor. Són temes que són tècnics. Això, òbviament, que deu tenir un cost. També, si es fes d'aquesta manera, segurament molts es trauria feines de treballadors i hores dels ajuntaments, que això també té, en el fons, també és un estalvi, encara que no sigui, òbviament, a igualar els dos costos. Però, bueno, com deia, això és una cosa de valorar, que jo penso que hem de valorar justament. La segona, que té a veure, a més, amb el funcionament, hi ha una part
diguéssim que té a veure amb la... Bueno, podem dir la transparència, però en el sentit que no hi hagi transparència, que és veritat que el fet que hi hagi juntes de govern, no només mensuals, per fer que siguin mensuals, sinó que són juntes que duren una hora, on es, com, el regidor, els tècnics, tots fem unes discussions, diguéssim, més profundes sobre aquestes àrees de la ciutat, i és un espai, bueno, això, de debat, de transparència, i em sembla que són formats molt interessants i que aprofundeixen en una cultura, perdoneu que ho digui, més, sembla que és més democràtica, no només per fer control, sinó per fer de l'Ajuntament un lloc més participatiu. I aquest és un punt a valorar, eh? El tema, diguéssim, tècnic econòmic. Llavors hi ha un tema polític, o sigui, estem valorant les coses econòmicament, però nosaltres entenem que les hem de valorar políticament. Com valorem el funcionament dels organismes autònoms políticament aquests anys? Entenem que aquests organismes autònoms han fet una bona feina per la ciutat o no? Faré dues reflexions, no sobretot, però faré un parell de reflexions. Si entenem, i aquí hi ha un acord, més o menys, que Olot en aquests anys, en aquests 20 anys, en temes de cultura i en temes d'educació, per exemple, per posar exemples, ens hem convertit en un referent de ciutat mitjana, de fer les coses, que hi ha gent que som els millors del món, però hem fet coses, entenem que, bueno, interessants, que la gent de la ciutat valora, la gent d'altres ciutats de Catalunya valoren, i que són una mica referents. Potser aquests, el fet de tenir organismes autònoms, això ha tingut a veure, i això és un tema que políticament també ho hem de valorar, perquè no és només el fet que un organisme autònom tingui un pressupost diferenciat de l'Ajuntament o no, sinó s'entén que això té altres significats. I sobre això una reflexió de, almenys com ho entenem nosaltres i com entenem que en el seu inici la idea de fer organismes autònoms a la ciutat va sortir. El fet de tenir organismes autònoms, òbviament que hi havia una part per intentar agilitzar processos administratius, però no ens entenem així, la idea de tenir que aquestes àrees tinguessin una autonomia perquè la ciutat tingués unes polítiques culturals, educació i d'esport i lleure que fossin a llarg termini i que, tot i que cada govern legítimament hi ha de posar la seva visió, la ciutat tingués un projecte a llarg termini. No? Em sembla que entenguem que, bueno, de moment, això era la seva funció. Nosaltres entenem que la funció l'han complès més que bé, i llavors també és un canvi polític, no és només un canvi per tots els temes, diguéssim, interns. I llavors hi ha un altre tema que seria el tema de, més que res perquè el document ho posa, no? De l'eficàcia i l'eficiència, bueno, que és un tema a valorar. Nosaltres entenem que quan es facin aquests informes, que hem entès així, l'alcalde, un tema que tots aquests temes s'han de posar a la taula, ens agradaria que els tècnics de cada àrea fessin també una valoració de quines coses guanyen i les coses, diguéssim, perden, entre cometes, amb les dues coses. Nosaltres ens sembla que els organismes autònoms, com a políticament, hi estem totalment a favor. L'altra cosa és valorar, bueno, els costos, si això la ciutat és un cost que vol assumir o no. I per referent a l'Institut de Cultura, no perquè sigui de cultura, però sí que em sembla que és un cas també el municipal, però no, és diferent. Entenem també que aquí hi ha una tercera pota que no, jo penso que no n'hem comentat. L'Institut de Cultura i la ciutat d'Olot té un pla de cultura de la ciutat. Estem parlant molt de participació, encara que en parlem més, una cosa molt, molt, molt important, però l'any 2001 sembla que va ser, quan es va fer aquest pla de cultura, primer procés participatiu important de la ciutat, on participar més de 400 persones, val? O sigui, quan vam delegar amb un gruix de la ciutat que definissin quin era el model cultural, el general, no el de cada dia, de la ciutat, doncs el Pla de Cultura va definir l'Institut de Cultura i va posar com una eina central de la política cultural de la ciutat. Llavors, si això ho portéssim fins al final, estaríem, bueno, una cosa que la ciutadania, diguéssim, ha decidit, que la ciutat vol que funcioni així, políticament, llavors, això, aquest contracte, diguéssim, el trencaríem, no? Però em sembla que això no és la manera de fer-ho.
si algú entengués al final que l'Institut de Cultura ha deixat funcionar i ha funcionat d'altra manera, això s'hauria de fer a través de tornar a convocar o a revisar la cosa que havien demanat, el Pla de Cultura, a la seva totalitat, i o si no, encara que no estiguem aquesta part, i fer aquesta discussió, perquè si no, de per què fem, el procés participatiu, si després per coses, entenem, tots els temes tècnics, hem de fer modificacions. Nosaltres, tot i que estem a favor que es pugui valorar el seu funcionament i si són organismes que tenen sentit o no, nosaltres ens sembla que hem de posar sobre la balança la part política i, per tant, nosaltres, com a Esquerra Republicana, no ho veiem bé. Nosaltres el que demanem és que es faci un estudi per mirar de com podem preservar aquesta autonomia. Si pensem, i em sembla que l'Institut Municipal l'Institut d'Educació de la Ciutat hauria de continuar. Em sembla que l'Institut de Cultura de la Ciutat hauria de continuar i no ens agradaria ser nosaltres els que ens carreguéssim aquestes institucions. És veritat que potser el que hauríem de fer és donar-los de més autonomia, doncs nosaltres estem a favor de més autonomia i no de menys autonomia amb totes les coses que pressuposa. Per tant, nosaltres votarem en contra en el sentit de dir, busquem una solució. O sigui, em sembla que per totes aquestes circumstàncies de control que hi ha, que diem que l'única solució sigui dissoldre's, em sembla que hem de ser capaços entre tots, i en aquest cas també que l'alcalde és el regidor de Cultura de la ciutat, jo penso que hem de ser capaços entre tots, els polítics i la ciutat, de mirar de com podem fer aquesta cosa. No ho sé, sempre nosaltres des d'Esquerra hem pensat que Educació i Cultura haurien d'anar junts, potser es podrien ajuntar a organismes autònoms perquè els costos siguin inferiors, començar a treballar en aquesta línia que em sembla que és de futur, o altres línies que podem estudiar. Nosaltres demanem, votem en contra, nosaltres demanaríem que aquest procés, i l'intenció del vot és aquesta, que aquest procés, diguéssim, de reflexió servís per trobar una solució perquè els organismes autònoms tinguessin més autonomia, i no més autonomia perquè han set molt bons per la ciutat. Els ciutadans d'Olot tenen millors serveis en educació, en esports i en cultura perquè hi havia els organismes autònoms i la gent que els forma, òbviament, De tota manera, el tanto amb les paraules com les fem servir, és a dir, ni ens carreguem la cultura, ni ens carreguem l'educació, ni molt menys el pla de cultura, ni moltes coses de les que ha dit senyor Quintana, perquè aquí el que estem canviant, el que estem proposant, és canviar la part més de gestió, la part de comptable, la part de gestió de recursos humans. En cap cas parlem ni de canviar d'edifici, ni de canviar responsables, ni de canviar la planificació que acompanya qualsevol d'aquests tres organismes. Però bé, és un debat que haurem de tenir, que avui tot just comencem, i no, és que els ha fet servir aquestes paraules, ha fet servir... Jo no he dit que ens carreguem la cultura, jo he parlat d'un model de funcionament de la cultura de la ciutat. Després podem repassar les paraules, si vols. Però vull dir que està parlant, em sembla que he intentat fer un discurs una mica extens perquè s'entengués quin era el sentit del nostre discurs, òbviament que nosaltres no entenem que escaltem la cultura, però som un model d'èxit i que nosaltres entenem que hauríem de preservar, que és el nostre sentit, per que l'interròs. Però el que vull dir és que tampoc ens estem carregant el model d'èxit. És a dir, no senzillament el que proposem és gestionar unes coses d'una manera diferent. La part de contractació, que de fet ja pràcticament tot es fa des de l'Ajuntament, els recursos humans, que ja tot es fa des de l'Ajuntament, senzillament que han canviat les dinàmiques, han canviat les normes, han canviat, en definitiva, tot aquest substrat de que acompanya la gestió. Però és igual, entès la seva intervenció i en el sentit, jo senzillament li volia matitzar que aquest sentiment de pèrdua serà inevitable, jo també ho visc, jo sóc en la meva condició de regidor mai he tingut àrees directament de l'Ajuntament, sempre he estat a benestar social, a cultura, a educació, de fet la meva vida són els organismes autònoms, són aquests organismes que pivoten a l'entorn de l'Ajuntament i aquest sentiment de pèrdua l'entenc, el percebo, però aquí el que estem canviant en cap cas és aquesta cultura que es produeix en tots aquests organismes, perquè la tenen una cultura pròpia,
una cultura organitzativa diferent en l'àrea de cultura, com la tenen esports, com la tenen educació, com la tenen benestar social o com la tenen en el medi ambient i a la salut pública. Però bé, en tot cas, és un debat que estarà bé que el tinguem, que avui l'obrim, de fet avui l'obrim, això haurà de tornar a venir al plenari més endavant, i bé, tampoc ara cal aprofundir-hi, perquè esperarem a tenir aquesta documentació, aquests informes, i tindrem l'oportunitat de debatre-hi. No sé si volen fer alguna intervenció més sobre aquest tema. Sí, senyor Guix? Sí, nosaltres entenem això que l'alcalde ho ha dit, però entenem, en tot cas ho aprofundim, que ha de quedar clar que nosaltres, per nosaltres és millorar, és simplificar el sistema de gestió en quant a recursos humans i en quant a gestió econòmica, però el que volem és, en tot cas, també que això ens ha de permetre millorar el funcionament d'aquests organismes autònoms. I com deia en la meva intervenció anterior, és dir que volem que hi hagi una autonomia de gestió, diguéssim, a l'organitzativa, i més participació de tots els estaments, dels regidors que estem a l'oposició, com també dels diferents organismes que hi ha a la ciutat que participen ja actualment. Gràcies. No sé, senyor Quintana, si vol intervenir, vol dir alguna cosa més abans que portem la proposta de votació. Senyor Riera, no? Doncs, escoltin, són tres votacions diferents. La primera de totes és incloure l'expedient de l'IMEJO. Vots a favor de començar aquest procés. Vots en contra. El segon és el de cultura. Vots a favor. Vots en contra. I per últim, el d'esports i lleure, vots a favor i vots en contra.